tiempo muy esperado. ¿Te recuerdas que es un día? Pues por fin hoy es el día. Yo jugaba con las pinturas y sentí caure la bien. Pero lo guardé en el porta cura. Ni una mara funciona. Se lo dejan al cosí. Cuando ya se les entiende, se pondrá un ratolín y te será un regal. El ratolín estará contento, está neto y no es llueve. ¿No es llueve que no podía rentarse a las dents? I quan va arribar la nit, a l'hora de l'agit, era ja per fi el moment de posar el coixí a la fi. Però un poc que era curiós, no volia pas dormir. I pensava tot nerviós, jo vull veure el ratolí. I en Pedro l'observava amagat al llit, darrere al llit, amb paciència. Ell esperava que el nen s'hagués adormit. Quina maia! Qui hi havia? Quin moment més especial! Era en Pérez que sortia a deixar-li un regal. L'endemà de despertar. De seguida va mirar si trobava la sorpresa. Què és això? Una disfressa! Com m'agrada aquest regal! Les orelles, el nas, els bigotis, aquest jazz... Com en Pérez és genial! A partir d'aquest moment, en Pau, ple d'emoció, esperava amb il·lusió que caigués un altre nen. Un aplaudiment!